El poema Catalluna és un poema fascinant. Jo el vaig començar a pensar a la Quart, al Berguedà. I a partir d'aquí, quan em trobava un dia que vaig pujar al santuari de Queralt, vaig voler-ho lligar amb el camí dels homes bons, la ruta que neix fins a Montsegur. I m'anava molt bé perquè era un disc que té cançons que són algunes de l'edat mitjana, algunes són més recents, del segle XVI, que són cançons populars, però que són cançons que l'Alarma va saber versionar molt bé. I tenen un ressò medieval fins i tot. I per tant jo vaig voler-hi donar també aquesta atmosfera medieval al llarg de tot el poema. El que faig al llarg del poema Catalluna és fer un recordatori, una evocació del passat medieval de Catalunya, del que jo en dic aquesta Catalunya occitana, fins i tot, que tenia tants vincles i que tenia tanta prosperitat i tanta fraternitat entre Occitània i Catalunya. Seguint la ruta del camí dels homes bons, vaig anar desgranant totes les estrofes del poema, evocant també fins i tot els fets tràgics de la batalla de Moret, amb un plany també per la mort de la persona estimada. De manera que, quan jo parlo de Catalluna, que és el nom del poema i que és el nom del disc, és molt possible que el lector es pregunti si al llarg de tot el poema estic parlant realment de l'amor a la pàtria, o de l'amor a la nació, o de l'amor a Catalunya, o si estic parlant de l'amor a la persona estimada i jo com a pretext el que he fet és posar l'amor a Catalunya per no parlar realment del qui estic parlant potser de rerefons, que és de la persona estimada.